L'any 2021 ha estat l'any en què tant l'associacionisme en general com nosaltres, el Consell de la Joventut de Barcelona, hem recuperat de mica en mica la presencialitat. Teníem moltes ganes de retrobar-nos i poder veure'ns les cares. I de quina manera ens hem retrobat? En el marc del projecte Youth Act, durant el mes de juny, va tenir lloc l'Àgora de 100, un procés de diàleg entre joves activistes i joves de l'acadèmia en 10 aspectes clau del món que ens envolta. Vam parlar de feminismes, LGTBIQ+, del model econòmic i les desigualtats que genera, emergència climàtica i com revertir-la, de democràcia i lluita contra l'autoritarisme, antiracisme i de colonialitat, entre molts altres. El mes de novembre va tenir lloc la segona fase del projecte, el Fòrum Internacional Youth Act, que va reunir una quarantena d'activistes joves de 15 països diferents per compartir estratègies de lluita al voltant de les temàtiques treballades a l'Àgora de 100. Aquest 2021 hem estrenat els informes sobre l'estat de l'associacionisme de base comunitària a cada districte de la ciutat. De la mà del Centre de Recursos per a les Associacions Juvenils de Barcelona, hem treballat amb les entitats de cada districte per fer una diagnosi de les seves demandes i plasmar-les en un informe. Amb els informes a la mà, hem presentat les demandes compartides als equips de regidoria dels districtes per obtenir compromisos que millorin les condicions de l'associacionisme juvenil en els àmbits dels espais per a desenvolupar les seves activitats, espai públic i la dinamització comunitària de l'entorn. En l'àmbit d'educació s'ha canviat el disseny Visc, Convisc i Participo adreçat a segon d'ESO, aprofundint en la participació en l'institut. Aquesta edició del Visc, Convisc i Participo s'ha dut a terme en 44 grups classe a 12 instituts diferents de la ciutat. Això és un total de 936 alumnes. El fet de ser jove és motiu de discriminació. Per poder aprofundir en aquesta qüestió i treballar-la de mà d'altres col·lectius que reben discriminació a la ciutat, participem de la taula d'entitats de l'Oficina per la No Discriminació de Barcelona. A més, durant el primer trimestre, també hem presentat l'informe sobre joves i discriminacions entre les joves associades que van elaborar l'any passat. Amb l'arribada de la primavera, vam dur a terme les jornades Polititzem els malestars, amb l'objectiu de desindividualitzar allò que ens passa i prendre consciència del malestar col·lectiu i les seves causes estructurals. Vam treballar amb l'associació Habilis. La jornada es va centrar concretament en la grassofòbia i els TCA, en les neurodivergències, hi va haver-hi sessions de treball dinamitzades per la zintella i la militància accessible. També al maig vam presentar la guia Desviades sobre els no binarismes, acompanyada d'un dossier pedagògic per a poder fer activitats a les entitats. Desviades té la intenció d'aclarir conceptes al voltant dels no binarismes, obrir reflexió i sobretot respondre preguntes sobre el sistema sexe-gènere, així com generar-ne de noves. Amb la guia Desviades i el dossier és més fàcil treballar per a tenir entitats inclusives i segures. Per tancar l'any, al novembre, vam dur a terme una nova edició de l'espai Magna Associat, un espai impulsat per entitats d'oci alternatiu i cultura, dispersa dins del Magna Barcelona, per a promoure l'associacionisme dins d'aquest món. Aquest any hi van participar activament 1.718 persones. Aquest 2021, al Centre de Recursos per a les Associacions Juvenils, hem estrenat nova pàgina web. Perquè la informació sigui més accessible, hem posat en marxa un nou format digital d'articles i publicacions per tal que aquests siguin més accessibles i fàcilment localitzables dins la web, dividit en noves categories. Al llarg de l'any hem dut a terme més de 100 hores de formació gratuïta per a entitats juvenils. En aquest camp hem innovat en l'àmbit dels feminismes. Hem dut a terme un cicle formatiu sobre les cures de les entitats amb Torre Jussana i la Fede.cat, un cicle sobre feminismes per a homes amb el Servei d'Atenció a Homes de l'Ajuntament de Barcelona, una càpsula formativa per abordar el poder a l'entitat des d'una mirada feminista i una altra al voltant de les cures als col·lectius. Coordinades amb el CJB, hem organitzat les formacions Matoll al masclisme i construïm espais segurs lliures de LGTBI-fòbia. També hem publicat un nou article amb recursos sobre feminismes per a homes. A més, hem actualitzat els criteris per formar part del Cens Associacions i Col·lectius Joves de Barcelona perquè sigui una eina més útil i acurada per a les entitats i el jovent de la ciutat. Per últim, hem realitzat més de 100 hores d'assessorament a entitats juvenils en temes com la creació d'entitats, el suport a projectes i activitats, finançament i gestió econòmica, fiscalitat, comunicació, participació, cures i molts més. Aquest any, l'Espai Jove La Fontana hem aprofitat la tornada a la presencialitat per pensar un nou espai de trobada.
introduint una nova concepció dels espais, un nou mobiliari, noves dinàmiques i un espai de consulta per a la sexualitat, entre altres mesures. L'espai de trobada també s'ha omplert de les sessions del projecte Ens Sextimem, en què parlem de sexualitat des d'una mirada feminista a través de diferents tallers i activitats artístiques. Les dones han sigut protagonistes de les parets de l'Espai Jove i de la plaça Santa Rosa, amb el cicle de concerts Cantautores a la plaça, format íntegrament per dones, i l'exposició col·lectiva d'art i feminismes als nostres cossos, al voltant de la reapropiació dels cossos femenins, en la qual van participar 26 artistes. També hem estrenat l'Escena Fontana, un projecte nou d'acollida i acompanyament de companyies joves de teatre i dansa. I per explicar tot això, hem establert nous canals comunicatius. Hem reformulat l'ús del WhatsApp i hem donat impuls al TikTok per difondre les activitats dirigides sobretot al públic més jove. Aquest 2021, al punt Infojove de Gràcia, hem tornat a la presencialitat i ho hem fet amb una novetat, el Partipijes, en què s'ha realitzat entrevistes i activitats en relació amb diferents temàtiques per recuperar la participació de les joves després de tants mesos de virtualitat. També hem dut a terme el cicle sobre TCA i grassofòbia, organitzat conjuntament amb el PIC de Sarrià a Sant Gervasi i que va comptar amb la presència de la Zinteta, ACAP, Croquetamente, Júlia Barceló i Associació Habilis. De tu a tu no va ser possible fer-lo presencialment, però ens vam adaptar i el vam dur a terme de manera virtual, posant en contacte antigues alumnes de diverses famílies professionals amb l'alumnat de l'ESO o batxillerat que volen cursar aquests estudis. Les tasques de suport a tràmits, beques i currículum han tornat a la presencialitat i han continuat sent part del dia a dia del PIG. Des dels ajuts al pagament del lloguer, passant per fer la declaració de la renda, fins al certificat DNS, molt important per les joves implicades en el lleure. Això ha estat complementat amb altres xerrades i activitats d'interès, com la xerrada sobre els camps de treball a Catalunya o la xerrada de voluntarietat local, perquè les joves podem aportar molt a prop de casa.